jo us aniré explicant una miqueta. La biblioteca és un lloc on s'hi ve a llegir, estudiar o treballar i per tant on s'ha de guardar silenci i cuidar molt els llibres i materials que hi ha. Aquestes són algunes de les premisses bàsiques que els va ensenyar Marta Fígols, l'encarregada de la Biblioteca Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant als nens i nenes de l'Escola Mestral que van visitar l'equipament dilluns al matí. Els nens i nenes acompanyats per les seves professores escoltaven atentament les indicacions de la bibliotecària per tal de familiaritzar-se amb l'entorn. El mateix dia van visitar el recinte diversos cursos de la mateixa escola.